Benvinguts i benvingudes a un nou A Prop Teu. Comencem l'any i molts de nosaltres ens hem fet propòsits. Per això avui tenim l'Ester Codina, coach i facilitadora, que ens explicarà alguns consells per aconseguir els nostres objectius i no quedar-nos en el camí, Lali. I a les seccions d'aquesta setmana tenim a la Nicole Van Gastel, que ens portarà una teràpia per tots els que vulguin deixar de fumar. I a continuació tenim el Nico, de l'associació Afanoc, rock pels xuclis, i el Xisqui, cantant del tribut de Fito i Fitipaldis. Ells ens explicaran com gràcies a la música ajuden a molts nens amb càncer i a les seves famílies. Com sempre, acabarem el fresc. Parlarem de com els hi ha anat a les festes dels famosos i les últimes novetats del cor. Us quedeu amb nosaltres? Volem estar A Prop Teu! Bueno, comencem l'any i molts de nosaltres ens hem plantejat algun objectiu o algun propòsit. Que t'has plantejat algun, tu? Doncs jo m'he plantejat molts, però els arribaré a complir. Per això avui hem convidat a l'Ester Codina, que ens explicarà una mica aquesta manera o aquest propòsit, com podem aconseguir-lo, no? Benvinguda al programa. Moltes gràcies. Benvinguda. Gràcies, encantada. És factible complir els propòsits? És factible sempre que tinguis un pla. No? A vegades comencem l'any amb 300 propòsits i ens fem aquella llista a la nit de cap d'any i pa, però clar, si això queda molt diluït i no tens un pla, no, però si el tens, és possible. I per què ens costa tant complir-los? Normalment ens passa perquè no tenim clar una cosa molt important, que és el per què. O sigui, si jo vull anar al gimnàs i em proposo anar 3 dies al gimnàs, en realitat això, per quina cosa més important ho vull aconseguir? Perquè per estar en forma no seria? Clar, per estar en forma. Què vol dir estar en forma? Això és molt genèric, no? Hem d'acotar més, no? Exacte. Els objectius, els propòsits, que al final els propòsits són aquests objectius, no? Quan més acotats, millor. I el que ens passa moltes vegades és que no tenim clar aquest per què, no? En castellà seria per què, per quina cosa més important els volem aconseguir o perquè no estan prou ben definits. Aleshores s'han de definir superbé. O sigui que hem de tenir molt clar com han de ser els propòsits per poder assolir-los. Exacte, com han de ser, per quina cosa important els vols aconseguir. Si jo vull anar al gimnàs, molt bé, per estar en forma seria una cosa general, no? Però en veritat, per estar en forma, perquè això em aportarà la meva salut, perquè sé que així podré córrer millor darrere dels meus fills, perquè no em cansaré, etc. No? Perquè estaré millor. Aleshores, definir molt bé i tenir aquesta visió final, no? De què és el que jo vull aconseguir i com em sentiré quan ho aconsegueixi. I a partir d'aquí anar desgranant tots aquests objectius. Perquè sí que és veritat que durant l'any ens anem plantejant coses que ho deixem pel gener. Sí, o al setembre. O al setembre també, els dos moments, no?, que anem dient al gener començaré a fer esport, al gener començaré... Quins són les coses que més es proposa la gent? Mira, jo crec que això passa a tot arreu, no? Les coses que més es proposen les persones, com a mínim les persones que venen a mi, sempre és fer més salut, o sigui, ja sigui anar al gimnàs, no? Anar al gimnàs, menjar millor, dedicar-me, jo treballo molt amb dones, no? Llavors, dedicar-me més estona a mi, que això passa molt, no? Això és un propòsit important, eh? Molt important, perquè molts cops estem acostumades a atendre a tothom, no? A la feina, a casa, a la parella, als amics, a la mare, als fills, i dius, ostres, i jo? I aleshores, si jo no em poso entre aquests propòsits, malament, no? Perquè jo he d'estar bé per poder gaudir de mi i entendre'm a mi com una prioritat i després poder complir la resta d'objectius o poder cuidar els altres. I també deixar una mica de banda la culpabilitat, no? En el cas de complir i assolir objectius. Clar, la culpa fora. O sigui, la culpa jo crec que és una de les poques emocions que no ens ajuden en res. D'emocions n'hi ha moltes, n'hi ha més de 500, estan descrites. Totes ens venen a aportar una informació, no? La tristesa, l'alegria, el neguit, l'angoixa. La culpa és que no ens ajuda absolutament en res, perquè la culpa al final és un autocàstig que tu et fas per sentir-te millor en el fons, no? Com que jo no he aconseguit això, em castigo i em sento malament. La culpa fora. Els objectius sempre s'han de proposar en positiu i si no ho compleixo no passa res. Anem-nos a fer la vida fàcil, però anem a fer un plan perquè sí que els compleixi. I suposo que deu ser més fàcil, tot i que a vegades no ho sembli, proposar-s'ho sol que amb algú.
Exacte. Perquè a vegades la gent diu començarem amb una amiga a fer aquest propòsit. Quan depens d'algú, falles el doble, no? Perquè si l'altre no li va bé aquell dia, tu ja no ho fas. Clar, O et serveix d'excusa, També, no? d'excuses A en vegades tenim sembla moltes. que si ho fas amb algú un per l'altre anireu millor, però jo crec que això és una cosa bastant individual, no? Clar, en el moment en què tu tens molt clar i molt ancorat el teu propòsit i el teu objectiu, i potser és anar a córrer amb una amiga cada dimecres a les 7, bueno, doncs si aquesta amiga no pot, surto jo. Perquè jo tinc molt clar per què vull aconseguir allò, per què tot això que estic fent, per què era? Ah, sí, per allò, vale. Doncs surto jo, perquè potser hi haurà un dia que jo em trobaré malament i no podré sortir a córrer, i també m'he de donar aquest espai d'escoltar, de dir, escolta, avui no és el dia, ja sortiré demà, refaig el plan, no? Però que a les dues esteu super ancorades i teniu clar que ho fareu juntes, estupendo. Que una de les dues no ho pot, ho fa l'altra. I has parlat que els hàbits han de ser a curt plaç, no? Sí. Llavors també seria interessant que ens donessis alguna pauta per fer diàriament. Què hem de fer per poder arribar al nostre objectiu? Mira, el més important és que l'objectiu estigui ben definit, no? Jo vull canviar de feina durant el 2025. Molt bé, canviar de feina. Anem a veure. Com ha de ser aquesta feina? És a dir, primer hi ha d'haver una feina mental, interior, de visió. Molt bé, aquesta feina com ha de ser? Quin horari ha de tenir? Què m'ha d'aportar? Quins horaris? Quina part de mi ha de nutrir? És igual. Com ha de ser? Després, com em sentiré, per quina cosa més gran ho vull aconseguir, però ha de ser molt concret. És a dir, haig de definir molt concret el que vull fer. I has dit visionar-ho. Ho hem de projectar? Com més projectis, millor. Hi ha 3 coses molt importants per poder complir un objectiu gran que està fet d'objectius molt petits. La primera és una visió, que és sempre una mica el meu lema, que el tinc a tot arreu, quan treballo amb algú. Visió. Què vull? Segon, focus. No em moc d'aquí, vaig amb el focus. I la tercera, que és molt important, que és l'acció. Perquè si jo visiono molt i m'estic molt enfocada però no faig res, no ho faré. Sí, perquè hi ha moltes vegades que hi ha certes persones que els hi poden dir és que tot el que et proposes ho aconsegueixes. Bueno, més que res poder és perquè fa aquests 3 passos, no? Vull dir, perquè va seguint i va per un objectiu i d'allà no es mou. I d'allà no et mous. I el que sí que pot passar és que tots ho sabem, que la vida és flexible, ens passen coses, no? Jo puc tenir un objectiu i, ostres, de cop i volta se'm posa algú malalt important a casa i allò salta pels aires. Vale, doncs quin és el pla B? Primer, definir un objectiu gran i a partir d'aquest objectiu, molt bé, si és un objectiu al llarg del 2025, dividir-lo en 12 subobjectius, un per cada mes. I d'aquests 12 subobjectius, cada mes en una setmana del mes. Aquesta setmana, la setmana 1, què faré respecte a aquest objectiu? La setmana 2, què faré respecte a aquest objectiu? Etc. I quan passin coses que no ens permetin atendre allò, culpa fora, i pensar, d'acord, doncs quin és aquell 1% que puc fer avui per complir l'objectiu? Si jo sóc una emprenedora i el que vull és vendre més, facturar més, objectiu del 2025, quina acció de 1% puc fer avui? Que potser no serà la que m'havia proposat avui perquè avui tinc el nen malalt. Però ho podem traslladar a fer unes trucades, a fer unes gestions, a enviar uns mails. Exacte, doncs no puc tenir aquella reunió o el que sigui. Bueno, quina és la cosa petita que puc fer avui? I això ho hem d'escriure? Ho hem de posar al paper? Ara ve la cosa, no? Quan més al final, si ho pots escriure i a mà, molt millor. Jo sempre, a tothom que ve a treballar amb mi, sempre li dic, compra't una llibreta que t'encanti, o sigui, que sigui xula, que sigui la teva llibreta guai per les teves coses. Llavors, cada dia primer escriu 3 agraïments, perquè això et fa pujar la vibració, això et fa pujar l'energia i entrar el dia d'una altra manera ja. Després d'aquests agraïments i que tu ja et sentis bé, reviso el meu objectiu, el meu objectiu gran del 2025, el tinc escrit en un paper i a partir d'aquí el meu plan. Avui quin era l'objectiu del dia? Aquest, doncs l'escric, avui tal, tal. I la meva acció és aquesta. I una cosa molt, molt, molt important és posar-ho a l'agenda. Tot el que no hi ha a l'agenda no existeix. Si jo sé que vull anar al gimnàs, per tornar a agafar aquest exemple, d'acord? Quins dies hi aniré? El dilluns m'ho guardo a l'agenda. Quan?
molt d'hora al matí, després deixo els nens, a migdia m'escapo a la feina, a la pausa, quan? I m'ho apunto a l'agenda. I allò, sagrat. Això no dona pas a la improvisació, no? Clar, sí, hem de ser molt regulars, no? Amb escriure, amb fer les coses i molt ordenats. I endreçats, sí, perquè com més ho tingui escrit i més ho revisi i més ho... És organitzar-se. És organitzar-se i també revisar la motivació. Llavors, clar, veient que un propòsit dona bastanta feina, la gent millor només se'n faci un de propòsit, no? Perquè a vegades ens en fem molts i... La llista és massa llarga. massa llarga, no?, de propòsit. Clar, aquí aquest és un dels factors que fa que molts cops deixem anar l'objectiu o els nostres objectius al març, no? Si jo em faig una llista de 15 propòsits, allò em pot abrumar una mica, no? Aleshores, no, pensa quines són les 3 coses realment importants que vols que et passin aquest any, no? I també molt important, quines són d'aquestes 3 coses, han de ser coses que depenguin de tu, que depenguin de mi. Si jo poso tocar-me la loteria, això és un desig, no és un propòsit, no depèn de mi, l'únic que depèn de mi és anar a comprar la butlleta, no? 3 propòsits que sí que depenguin de tu. I a partir d'aquí, amb aquests 3, en tens de sobres tot l'any. Que en compleixes un a mig any, escolta, estupendo, siguiente. Renovem, no? Sí, màxim 3. Cap allà a Sant Joan, renovem el propòsit. També ho fem, no? El ritual de Sant Joan, anem a la foguera, escrivim, doncs el mateix. Pocs propòsits, molt ben definits i amb un pla d'acció. Esther, tenim la teoria, vale? Però has parlat de mals moments o de mals dies. Clar. Vale, ho seguim, tot aquest protocol, però el nen se'ns posa malalt o alguna passa que se'ns gira la truita. Què fem? Clar, això passa. Primer, ser compassives amb nosaltres mateixes, amb nosaltres mateixos. Escolta'm, l'autoexigència està bé fins a un cert punt, però també fa molt de mal. No? El dia que em salta tot pels aires i els meus plans salten pels aires, el més important és parlar-me bé. Em parlo bé. No, ostres, quin desastre, és que veus, no aconsegueixo mai el que vull. Aquesta veu la desplacem i em parlo bé. I aleshores, vale, quina és la situació? Avui no puc fer això que m'havia proposat. No passa res. No passa res. Demà ho faré diferent i sobretot donar prioritat a lo important. No? Si avui el meu fill està malalt, la meva mare està malalta, tinc un familiar a l'hospital, lo important segurament serà atendre això. No? Per tenir un canvi de prioritats. Revisem prioritats, no? El mal dia, revisem prioritats. Que avui estic enfadada perquè m'és igual, he tingut un mal dia a la feina o m'he barallat amb la parella. M'escolto, què necessito? No? Hi ha una pregunta que va molt bé, que te la pots fer cada dia, que és com estic i què necessito avui? I us convido a anar més enllà del bé. Com estic? Bé. Bueno, no. Quina paraula defineix aquesta emoció? Estic remoguda. Estic eufòrica avui, tu, vinga, vaig amb tot. Com estic? I què necessito? Són 2 preguntes que et pots fer cada dia, també els dies que no saps que no podràs aconseguir el que t'havies proposat avui. I amb això la gent arriba a complir els seus objectius, seguint aquesta teoria? Sí, amb això la gent arriba a aconseguir objectius ara. Hi ha objectius que són grans i que molts cops requereixen d'un acompanyament, que per això existim els coaches, no? També. Aleshores, hi ha resistències, hi ha patrons que estem seguint sempre, no? I que ens bloquegen. Aleshores, hi ha creences limitants, no? Bueno, és que jo no seré capaç de fer això. No? Bueno, doncs anem a treballar aquesta creença, no? Anem a veure d'on ve això. Llavors, a partir d'aquí sí que pots estirar del fil, però si tu tens clara la teva visió, el teu focus... Sí, perquè nosaltres estem parlant molt d'objectius tipus anar al gimnàs, fer dieta i tal, però realment jo suposo que et deu venir molta gent amb objectius tipus sortir d'una mala situació, canviar de feina, facturar més a l'empresa que potser està passant per un moment crític. Clar, jo treballo molt amb empreses també, que a vegades no venen a mi tant com ho fem per facturar més, però com ho fem perquè la gent que treballa amb nosaltres estigui millor. O l'emprenedora, el meu gran grup són les dones emprenedores que tenen el seu negoci. Com ho faig per facturar més aquest any? A part de que tu necessitis una gestora o un gestor que et porti els números,
quina mentalitat he de tenir jo. Això em referia, al canvi una mica de mentalitat, no? De dir, jo em proposo poder aconseguir tot això, no? Però per això es necessita també un canvi en el pensament. Clar, és un canvi de mindset, que es diu, no? És un canvi de mentalitat. Si jo penso, els pensaments ens porten a les accions i les accions ens porten als resultats que veus a fora, no? Si jo començo parlant-me dient, ostres, mira, aquest mes he facturat superpoc, és que des de luego no ho he fet bé, perquè tal... Clar, això és un bucle, no? De dir, quina oportunitat tinc ara per canviar aquesta facturació? Quina és l'oportunitat, no? Llavors fer-te preguntes que et donin ales, no? I que no te les tallin, parlar-te bé, i a partir d'aquí, vinga, anar fent. I comença el canvi de mentalitat amb el canvi de com em parlo, no? Que per això hi ha exercicis de programació neurolingüística, posar molta consciència, etc. Però el primer és com em parlo. Bueno, perquè tot aquest tema fins ara no se'n parlava gaire, no?, de tot això. De fet, estàvem parlant amb l'Ester abans que les empreses, moltes empreses estan molt implicades en la salut mental dels seus treballadors i últimament està fent moltes formacions i cursos, no?, perquè les empreses realment estan canviant el xip, no? Sí, hi ha moltes empreses conscients, que a mi m'agrada dir, no?, que al final el que volen és, escolta, ens estem adonant que la gent, a part de treballadors, són persones, no? I tenim les nostres coses. Tenim família, tenim bons dies, tenim mals dies. Anem a donar-los les eines, que es diuen soft skills, no? Aquestes eines que els puguin ajudar a transitar la seva etapa laboral aquí d'una manera plaent o d'una manera també productiva, i això al final té efectes per l'empresa, no? Si jo tinc un equip que està motivat, que en moments de baixón es recolzen els uns als altres, que tenen una bona comunicació entre ells i que se senten reconeguts, que això és molt important, el reconeixement, està demostrat amb dades que aquell equip i aquella empresa augmenta la rendibilitat, no? Que interessant això ara que parla de la productivitat, perquè últimament les empreses, moltes d'elles es queixen de la baixa productivitat que tenim. I igual, si anem per aquí i amb aquesta proposta de propòsits, amb aquest parlar-nos bé, igual estem ajudant a gent que canviï tot aquest aspecte, no? Clar, no? I l'empatia cap als altres, no? També, al final, primer empatia amb mi, perquè si jo no m'estimo, em respecto i em valoro, difícilment ho faran els altres, no? Però després és, ostres, a l'altre, em poso una mica les seves sabates, no? Quina situació té? Em puc interessar per algú? Puc fer alguna cosa jo per tu? O sigui, aquest sentir també que algú s'interessa per tu, que algú vol el teu benestar, beneficia les dues parts. Quan tu fas alguna cosa per algú, et sents bé, i quan tu reps d'algú... El que hem parlat sempre, ho hem definit com a companyerisme, no? Clar! Al final és estar bé a la feina i amb tu mateix, no? I així la gent treballa més a gust i segurament Si hi ha un bon ambient, hi ha un bon objectiu, un bon focus, per part de tot, les coses surten bé, no? Segurament. Sí, és una qüestió d'energia també. Doncs Ester, moltes gràcies per haver vingut avui. Ens ha agradat començar l'any nou amb tu, perquè hem de complir propòsits. Hem de complir propòsits. A mi, bueno... Espero complir-los. Jo seguiré tot el que ens ha dit l'Ester, però sobretot em quedo amb el d'una mica fer un treball interior de les persones per això, doncs estar bé amb un mateix i poder estar bé amb tothom que et rodeja. Perquè al final així s'aconsegueix tot l'altre. Sí, els canvis de dintre cap a fora. Cap a fora. Doncs què et sembla si continuem? Perquè porto una proposta avui, Esther, parlant de propòsits. Avui us acompanyarem a tots aquells que vulguin deixar de fumar. O sigui que no marxeu, que serà molt interessant. Hem parlat d'objectius. Segurament molts de vosaltres esteu pensant en deixar de fumar. Doncs us porto una proposta de la mà de la terapeuta Nicole Van Gastel, de Feel Good Terapies. Benvinguda al programa. Muchas gracias. ¿Realmente es puede abandonar el tabaco? Y tanto que se puede. ¿Cómo lo hacemos? Sí, pues yo doy unas terapias que incluye hipnosis, y a través de la hipnosis puedes trabajar la mente, porque realmente todo está en la mente. Molta gent ens fa una mica de por al tema de la hipnosis, perquè ens dona la sensació de que ens adormiran, o de què es tracta aquesta pràctica?
no pierdes la conciencia, no vas a hacer nada lo que tú no quieres hacer. Realmente te vas a relajar mucho, mucho, mucho hasta casi dormir. Y entonces tu conciencia está al mismo nivel de tu subconsciente. Y ahí puedes adaptas mejor a tu nueva realidad. Y en este caso sería tu realidad como no fumadora, exfumadora. I tens que anar molt conscienciat a l'hora de... O sigui, has de voler realment deixar de fumar? Es muy importante la actitud y el compromiso, es muy importante. Sí. Estàs preparant ara pròximament, crec que el dissabte 19, pot ser? Sí, 18. El 18, sí. Estàs preparant un event, un esdeveniment, una mica perquè la gent tingui una prova gratuïta i sàpiga del que estàs parlant, no? Sí, sí. De què es tracta? Es un evento de 1 hora y media. En la primera hora hablo de mi forma de dar la terapia, porque no solo es la hipnosis, también es cambiar los hábitos para que realmente cambias y que realmente es un cambio que dura, ¿no? Eso es lo que buscamos. Y después de esta hora, los participantes pueden decidir, vale, pues voy a hacer una primera sesión. Y hay una sesión de unos 20 minutos de hipnosis para dejar de fumar. A on és aquesta sessió? On podem... En el Casal Torreblanca, en Sant Cugat. I on podem inscriure'ns? Sí. A la teva... A través de mi Instagram, que es Feelgood Terapias, y ahí está el link. O sigui que no tenim cap excusa, no?, per... No, aquell que s'hagi ficat el propòsit, com parlàvem abans amb l'Ester i la Lali, del que s'hagi proposat deixar de fumar, no té cap excusa per poder fer-ho, O sigui que és totalment gratuïta aquesta prova. És totalment gratuïta. Doncs ja sabeu que us inscriviu a Feelgood Terapias i realment no teniu aquesta oportunitat de, per lo menys, provar-ho, ¿no? Sí, exacto. O conocer y después ya decides si lo quieres hacer o no. Pero al menos conocer que realmente hay casos. Incluso viene un cliente a explicar su experiencia, que ha sido muy bonito. Això és molt important, perquè al final també que puguem veure que una altra persona ho ha aconseguit és molt interessant. Tu ets una terapeuta holística, no? Barreges el que és el mindfulness amb la hipnosis i el coaching, l'acompanyament. Es pot combinar tot això, integrar-ho d'una manera... Funciona mejor. ¿Sí? Sí. Siempre de un enfoque positivo, pues la hipnosis te ayuda a veces a analizar y a realmente coger esta nueva realidad, acogerlo y aplicarlo directamente, pero también con los hábitos de mindfulness cambias muchas cosas, no solo una adicción, también niveles de ansiedad. Els bloquejos, no? Potser que tenim una mica l'addicció. Un bloqueo que no te deja seguir adelante también. Hay muchas salidas. Perquè les addiccions normalment les tenim molt arrelades, no?, a la nostra consciència. Sí. I tot això, el que és la hipnosis, ens ajuda a desbloquejar. Sí, exacto. Llavors, com seria perquè, clar, això serà una prova, no?, el que fas el dia 18. Sí. Però quantes sessions necessitaríem per poder deixar el tabac? Tan solo es dejar de fumar, con 2-3 sesiones, ya estás. ¿Ya lo conseguiríamos? Sí. Si llevas muchos años fumando, claro, ya es un hábito para ti y esto cuesta un poquito más. I hem de canviar després... Unos 5 o 6 sesiones. Comentaves també del coaching, de l'acompanyament. Hem de canviar realment molt els nostres hàbits de vida? Per exemple, molta gent relaciona el tabac amb el cafè. Sí. Clar, hem de deixar de prendre café. Sí, pero cuando ya has hecho 1 o 2 sesiones de hipnosis para dejar de fumar, ya no quieres fumar, te da asco. Hay como un clic en tu cerebro que ya no te gusta. Y entonces te puedes disfrutar de este café y disfrutar de este momento, ¿no? De que estoy aquí tomando un café o estoy hablando con mi compañero o compañera de trabajo y ya no hace falta fumar. Clar, igual trenquem aquestes relacions que fem ja indirectament, no? El nostre cervell ja canvia. Com hem d'anar preparats per aquesta data tan important per molts de nosaltres? Que jo en el meu cas no fumo, però m'has comentat que es pot fer per unes altres addiccions o temes d'ansietat, moltes més coses, ¿no? Sí, para el dolor, si tienes dolores también hay técnica, te puedes autohipnotizar y puedes no dar tanta atención a tu cuerpo, a tu dolor, ¿no? Estás más en tu cabeza y estás más relajado. También ayuda.
Llavors, com hem d'anar? Com ens hem de preparar per aquesta data tan important? Sí. Venir con ropa cómoda, una esterilla para estirarte, un cojín, una mantita para estar bien, para estar muy cómoda y que te puedes relajar. Si tienes antifaz, pues mejor taparte para la luz, aunque apagamos las luces en la sala, pero igualmente. Y si no tenéis, pues tengo. Entonces os dejaré un antifaz. Sí, serà una mica una jornada per explicar tot el que fas i com pots acompanyar aquella gent que vulgui deixar aquest mal hàbit, no? Així és, sí. Llavors, repeteix-me, Feel Good Teràpies és el teu Instagram on es poden inscriure tots els nostres espectadors. Sí. I després també et poden seguir a tu per saber moltes més coses del Build Foodness y del coaching, ¿no? Por favor. No, y aparte tenemos un sorteo, todos los asistentes al evento se puede inscribir a un sorteo y regalamos una sesión de seguimiento. Doncs ja ho sabeu, no teniu excusa que per posar... No se pierde nada. Sí, els propòsits aquest 2025 s'han de complir sí o sí. Teniu amb aquesta proposta de la Nicole, ja sabeu, teniu una altra oportunitat per vèncer aquest mal hàbit i agrair-te, Nicole, que hagis vingut avui a la prop teu i no marxeu, que un petit anunci i tornem. Encara no saps qui som? Som Géminis Mobles de Bany, especialistes en el teu bany. Fabriquem mobles de bany, plats de dutxa, mampara, aixetes, accessoris. T'esperem al nostre showroom, situat a Granollers, amb 200 metres quadrats. No tardis, vine a veure'ns a Granollers i viu una Géminis experiència. Som Géminis, experts en banys. Coalsi, el teu aliat pel lloguer de plataformes de feines en alçada. Manipuladors telescòpics de 6 fins a 19 metres i giratoris de 21 fins a 25 metres. Braços articulats elèctrics i dièsel de 12 metres fins a 40. Tisores elèctriques i dièsel de 5 fins a 19 metres. Carretons elèctrics, dièsel i 4x4 de 2.500 a 5.000 quilograms. Lloguer de tota classe de maquinària per construcció, esdeveniments, logística i projectes audiovisuals. Coalsi, Working Hard. Avui tenim el Narcís, de l'associació AFANOC, Rock pels Xuclis. Ells fan recaudacions per donar allotjament a famílies amb nens amb càncer. I el Xisqui, cantant del tribut Fito i Fitipaldis i organitzador de molts esdeveniments, com ara el que parlarem d'aquesta última setmana. Correcte. Benvingut, Narcís. Molt bé, moltíssimes gràcies. Explica'ns una mica, què feu a l'associació? Mira, nosaltres som l'associació AFANOC, som l'associació de familiars i amics de nens oncològics de Catalunya. Nosaltres el que fem és acollir i normalitzar acollir les famílies que malauradament han de passar per aquesta situació i normalitzar sobre el càncer infantil. Nosaltres estem dins dels hospitals, tant de Sant Joan de Déu com de Vall d'Hebron, estem en el debut que aquestes famílies tenen de passar per això. Tenim una casa d'acollida, que és la casa dels Xuclis, d'aquí ve tots els noms vinculats, que és una casa amb 25 apartaments, que per cert esteu convidats a venir a veure si voleu un dia, en els quals allà donem allotjament a aquestes famílies que han d'estar força temps fent els tractaments. I després estem acompanyant a les famílies a territori, a la Seu, a Tarragona, a Lleida i a Girona, i per descomptat a Barcelona. Perquè, clar, aquestes famílies moltes vegades es troben que hospitalitzen a un fill, no? Són de fora o de bastants quilòmetres i volen estar a prop del fill que està hospitalitzat i han de buscar-se un pis pels dies que siguin o pels mesos, no? Correcte, no, mesos. Aquí estem parlant de mínim 3 mesos i podem superar l'any de tractament depenent de les situacions que es toquin. Llavors vosaltres el que feu és que les famílies contacten amb vosaltres
vosaltres? No, tot això va a nivell d'hospital. Nosaltres estem integrats dins del sistema. Per això nosaltres estem dins dels hospitals. Els treballadors socials que tenen aquestes famílies són de la FANOC. I llavors els hospitals ja directament us diuen tenim aquest cas i vosaltres ja mireu... Els nostres propis treballadors ja, com formen part dels equips sanitaris, encara que som una entitat externa, som un complement ideal per ells, busquem lloc que no sempre pot ser casa dels xuclis, perquè com tenim 25 apartaments i casos n'hi ha més de 25, per tant hem de buscar altres llocs. I llavors, clar, per poder fer tot això... Correcte, per finançar tot això... Per finançar tota aquesta part... Mira, tu calcula que el finançament que necessita la FANOC per tot aquest projecte durant un any són 2 milions d'euros, del qual el 30% és l'administració global, tota, la catalana i l'espanyola. I a partir d'aquí, aquest 70% ens busquem la vida. Com ens busquem la vida? Organitzant events, demanant-li a la societat civil que ens ajudi, oferint-li un espectacle o un concert a canvi. Llavors, qui tenim aquí? Tenim el Xisqui, cantant del tribut de Fito i Fittipaldi, que aquí entres tu a la part aquesta de col·laborar en l'organització de tots aquests esdeveniments. Una de les parts. Ell és una de les bandes, que nosaltres li diem banda xuclis ja, perquè ens ajuda de manera continuada, ens coneixem fa molts d'anys i la veritat que com vam arribar amb ell i li vam explicar el projecte de la FANOC, no va dubtar-ho en cap moment, ell i la seva banda. Vull dir, hem fet diversos concerts i diverses col·laboracions, perquè també anem a concerts d'ell i ens anomena i coses així que ens fa donar visibilitat que ens cal molt en aquest aspecte. Molt bé. I llavors, la teva part de la teva història, com arribes a contactar amb ells? Primer de tot, com arribes a cantar, a fer el tribut de Fito Fittipaldi? Bueno, la banda de tribut de Fito Fittipaldi va néixer el 2009 oficialment. No ho passa, jo vaig començar, jo soc músic tota la vida i a mi com a sortir Fito, les seves lletres, la seva música, m'entraven molt bé. Vull dir, era una cosa com, hòstia, estan parlant de mi, saps què vull dir, en molts aspectes. I tocava molt per als xiringuitos i això, llavors vaig començar a portar bandes de música a llocs, a discoteques, i és una cosa que em va agradar bastant. I a partir d'aquí va començar a néixer la banda Fito i Fittipaldi, tribut a Fito, Fitos i Fittipaldi. Aquí t'estem veient a l'esdeveniment de la setmana passada, que estàvem comentant, a Luz de Gas. Aquest va ser un dia molt especial, sincerament. Allà es van reunir moltíssims grups, no? Allà va ser una cosa espectacular perquè vam poder reunir molts grups. Tres grans tributs. Tres grans tributs, i a part moltes col·laboracions de gent molt bona d'aquí a Catalunya, dels tops, i tot va anar bastant rodat, vull dir, dintre del que és el treball i la gestió que havia per poder tirar endavant aquest projecte, no van haver-hi problemes pràcticament, o sigui, els típics problemes de la mica logística, una miqueta, saber controlar, ficar temps. El directe també, que té molt a veure. Sortir de nassos. De sortir de nassos, sí, sincerament. I tot va ser una mica així, no? Vull dir, la meva part, la part artística, que porto molts anys, la vaig ficar en funcionament, i com coneixia el Narcís i he treballat moltíssim, i la part d'associacions, com es belluga aquest món, ell és un professional. Llavors vaig comentar, ens vam ajuntar i vam crear el que vam crear. Una part molt solidària, Bueno, jo, gràcies, però m'agrada molt. Narcís va dient que sí, perquè sí que és veritat que grups com tu, que tenen gran reconeixement, que omplen concerts i que tenen molt de nom, que col·laborin sempre amb associacions com aquesta i sempre de manera altruista, a sales com Luz de Gas, doncs això és una acció molt important. No, totalment. La qualitat humana crec que és el que ha d'estar per sobre els valors humans, i a més és que a mi m'agrada moltíssim ajudar la gent, i penso que és una cosa que tothom té, vull dir, tothom té aquesta part de que algú que t'afecta, algú que et pot afectar a tu també el dia de demà, ve a saber, no? Però ajudar la gent per mi és un plaer, vull dir. Quan tu vas començar cantant a Fito i Fittipaldi, t'imaginaves que arribaries on has arribat? No. Sí, jo volia treballar d'això, saps què vull dir? I llavors a mi jo he tocat molts anys gratuïtament, he pujat a escenaris, és una cosa que m'omple, i vaig dir, per què no? Sí que és veritat que un dia vaig pensar, per què no? Puc aconseguir-ho, per què no? Però a mica en mica van anar passant els temps, van passant els dies, van anar passant concerts, i sense donar-me compte he arribat on he arribat. Vull dir, al final ho he viscut de tal manera que no ha sigut un projecte o una obsessió o un objectiu, en plan, vull arribar aquí, no, ha sigut una cosa molt viscuda dia a dia. També, suposo, perquè com que ho fas amb passió i t'agrada, al final
final les coses Totalment, arriben. no hi ha hagut frustració, saps? Vull dir, això et dic, quan hi ha l'objectiu i no surt, és que t'obsessiones i hi ha frustració, però no hi ha hagut en aquest sentit, Hem saps? de dir que tens molts projectes, no? Moltíssims, a vegades masses. Com per exemple una cançó que escoltàvem ara, no? Sí, la meva dona m'ho diu, et disperses. Perquè tinc tantes coses que al final intenta ja donar bé, dijo, de verdad, saps? Però vull dir que són coses que, doncs, a mica, és que sincerament la vida et van sortint coses, et van sortint projectes i et van sortint camins. Llavors, bueno, has de tenir prioritats una miqueta, però sobretot el que a mi m'apassiona és el que jo sé que vull fer. És una cosa que per mi doncs, no em costa, saps què vull dir? No em costa i m'agrada molt. Llavors, Sí, perquè abans comentàvem que pujar a un escenari davant de tanta gent, no? Ui, déjate. Cuidado, Això no tothom està preparat. No, jo tampoc està preparat, Si t'explico anècdotes molt bones, vull dir... Ens la pots explicar una? Sí, una ràpida, saps? Bueno, jo, els primers concerts que vaig anar a tocar a Extremadura i a Madrid, no? Que a més vaig treballar amb gent que no coneixia i sincerament una mica pirates, també, vull dir, perquè et trobes de tot, vull dir, en aquest món i a tot arreu hi ha gent que una mica, doncs, que coge los jureles, saps què vull dir, i te paga lo que te paga, i bueno, el cas és que jo estava molt nerviós, no? Y saps aquesta expressió catalana, no? Que hem arribat Sants i Estalvis, pues lo traduje literalmente al castellano, saps? Bueno, hemos llegado aquí sanos y estalvios, saps? No? Els nervis, un aplaudo, saps? Van haver més d'una d'aquestes, ojo, vull dir, són els nervis de principi, i mica en mica, doncs, hòstia, jo pujar davant d'un escenari he sigut sempre molt vergonyós i també he tingut molt... Sí, no ho dic. Ara ja no ho tinc, ara ja no. Però vull dir que em comentes que hi ha gent... Hòstia, jo al principi vaig passar canutes, però bueno, i al final suposo que les tables una miqueta tirant endavant, doncs ja tens molt inculcat a la ment, doncs com ho vols, és un joc una mica també que va amb tu, no? I al principi ara mateix no. A més, veient la rebuda que tens del públic, no? Que, bueno, estava tothom entregadíssim. Entregadíssim, la veritat que sí, la veritat que estic molt content i orgullós que la banda funcioni, de poder, justament amb això, que és una cosa que m'agrada, que té passió, conèixer gent com el Narcís, conèixer gent com tu, que vas venir també, tota la gent que va col·laborar, que al final dones compte de la qualitat humana. Una xarxa de contactes, totalment, no? També va ser molt, perquè com ell va proposar, dic, hòstia, però jo sol no vull anar, no? Això hauríem de compartir-ho amb una altra banda. Sí, més que res per donar visibilitat una miqueta. Dos companys mutus també, que també han participat tots dos amb la campanya nostra, que és l'Último Tributo, no? L'Último Tributo. El Lluís i el Quim. El Lluís de l'Último Tributo i el Quim de Mala Vida, dos fenòmens i que ja també estan al mateix món que jo, ens coneixem molt, perquè a més tenim la gran sort de tenir un grup de WhatsApp que estem tots aquests músics de Catalunya, els que són els més tops d'aquí a Catalunya i bueno... A vegades s'està parlant de nosaltres i tot. Ens coneixem a quasi tots. Sí. verdaderament. Sí. Pròxims concerts? Sí, clar, ara aquest mes tinc un parell de concerts a Mataró en plan acústic, que també treballo, faig format acústic, i el dia 1 de febrer a la Sala Rasa de Terrassa, i el 28, amb tota la banda, parlo ara, i el 28 al Sarau de Badalona. Doncs prenem nota. El 17 de maig ens anem a la Mirona. A la Mirona, el 17 de maig, el Rock per Xuclis. 17 de maig, sí. Rock per Xuclis segueix cada mes fent esdeveniments. Rock per Xuclis vam fer un vermut aquest diumenge, el dia 31 estem a la Wolf, el dia 8 del 2 estem al Bóveda, i després ja comencem a encarrilar a la resta d'espais. Doncs prenem nota, perquè en aquest programa tenim una secció solidària cada mes on anem dient tots els esdeveniments que van passant. Per tant, ens ho apuntarem perquè ho anirem recordant, això, per tothom que vulgui venir. I tenim a l'Auditori de Barcelona el Gospel Fest, que portarem més de 600 cantants a sobre l'escenari, a la sala 1 de l'Auditori, que serà molt xulo. Quan? Mira, el dia 16 del 3. Mira. El 16 de març, i a més és xulo perquè aquest dissabte a la Casa dels Xuclis van 200 cantants a fer un assaig, una mostra per a les famílies, no? Doncs em sembla una associació que feu una feina molt bona, molt bonica i una manera molt propera d'arribar a la gent i molt divertida, no? Perquè al final, fent concerts... Al final el que hem de traslladar positivitat i vida i bona energia en una situació que és complexa. És que és el que es viu allà, sincerament. Jo, que els conec de fa molts anys i les primeres vegades, a mi em va encantar quan em va trucar ell. De fet, va ser que tu em vas trucar, hosti, que m'agradaria, saps? I jo, en seguida, em vaig dir, hosti, jo vull
col·laborar amb aquesta gent, saps? I semblava que fos impossible. Doncs tothom que vulgui col·laborar, ja ho sabeu. Només cal anar de concert, no? Per col·laborar, només cal anar de concert. Una manera fàcil. Doncs moltíssimes gràcies per haver vingut. I res, ens veiem en el pròxim concert que feu, que ja estarem. Bueno, gràcies per donar-nos veu. Doncs nosaltres fem un petit anunci i tornem amb el Freix. Encara no saps qui som? Som Géminis Mobles de Bany, especialistes en el teu bany. Fabriquem mobles de bany, plats de dutxa, mampara, aixetes, accessoris. T'esperem al nostre showroom, situat a Granollers, amb 200 metres quadrats. No tardis, vine a veure'ns a Granollers i viu una Géminis experiència. Som Géminis, experts en banys. Coalsi, el teu aliat pel lloguer de plataformes de feines en alçada. Manipuladors telescòpics de 6 fins a 19 metres i giratoris de 21 fins a 25 metres. Braços articulats elèctrics i dièsel de 12 metres fins a 40. Tisores elèctriques i dièsel de 5 fins a 19 metres. Carretons elèctrics, dièsel i 4x4 de 2.500 a 5.000 quilograms. Lloguer de tota classe de maquinària per construcció, esdeveniments, logística i projectes audiovisuals. Coalsi, working hard. Encara que ens queda ja una mica lluny, aquí vas veure les campanades televisivament parlant, eh? Bueno, jo vaig veure les campanades, vaig voler veure una mica de tot. Vaig anar canviant de canal i em quedo amb TV3 i La Revuelta. Home, jo La Revuelta perquè sóc una mica tafanera i volia saber-ho tot. Què vas pensar dels estilismes? Bueno, dels estilismes, per quin vols que comencem, Cuca? Home, jo crec que el de la Pedroche és el més criticat, més odiat, més amat. Com ho veus, tu? Jo veig que ja això d'ensenyar tant el cos a mi no m'agrada. Bueno, aquesta anyera primer anava molt tapada, després, com sempre, es destapa. Es destapa. Però a sobre el vestit, mira, era espectacular, no? Lo següent, el que passa, clar, tenia aquest punt diferencial de que s'havia fet amb llet materna. Clar, la part aquesta, la llet materna m'agrada, no? El tema aquest de, bueno, una miqueta, doncs, a mi em sembla que original. Em sembla que ja està una mica passat, eh? El tema de la maternitat està una mica ja com... Bueno, és que ella fa un podcast de maternitat, parlant de maternitat, per això li va donant tanta importància també. Que, personalment em cansa una miqueta ja el tema, eh? Després també vam tenir Mira, perdona, però després va fer uns vídeos girant-se que se li veu el cul i clar, a mi aquesta part em sobra bastant. Bueno, és una mica... És com que ja bueno, el primer any va cridar l'atenció, però després ja és cada any una mica el mateix. Ja sap que la gent està expectant mirant a veure què porta. I ara tenia un disgust molt gran, perquè li ha baixat l'audiència molt a la Pedroche. Home, Broncano... Li ha vingut una competència... Broncano i la Chus van ser, a nivell d'audiència, van ser els top. Van arrasar. Van haver-hi moments molt criticats, com el moment de l'estampita, que va sortir una estampita del Sagrat Cor amb el cap de la vaca aquesta del Grand Prix, del programa del Ramon García. No sé si era una al·lusió al Ramon García, no ho sabem, però... La part religiosa es van enfadar molt, no? Sí, però vam tenir algun moment divertit. A mi m'agrada molt el moment del Broncano amb un pinganillo, amb un megàfon, cridant al Chicote i a la Pedroche, saludant-los des del balcó. Aquest moment va ser molt divertit. Però moments després van posar un biombo als altres. Aquí és que allò de la Porta del Sol és una mica complicat aquesta nit. No, va ser molt divertit, la veritat és que va ser... Després va estar Antena 3, la Sexta amb Cristina Pardo, que anava molt guapa la Cristina Pardo, eh? Anava molt guapa. Bueno, és més elegant, no? Era un vestit més, potser... És molt fina. I després, com no, aquí ha arrasat TV3. Amb Laura Escanes i el Miqui Núñez. Una parella fantàstica, eh? Si vols podem posar una mica de vídeo perquè vegis el tema que van cantar, serem més forts. I que bé canten. Va estar molt maco. Ell sí, evidentment, però ella va cantar... Pues si vols mirem una miqueta la cançó i comentem. Som-hi. Què et sembla? I és quan de cop s'atura el món i només per un instant sembla que
vam mirar-nos als ulls. Bueno, aquí estem com esperant el petó, no? Sí, és que molta gent està dient i comentant que hi ha molta química en aquesta parella. Molta química, però això es veu, Clar, ella és soltera, però ell no, ell té parella. Ell no, i a més, ahir vaig veure en un vídeo de que no surti d'aquí, que deien que la nòvia d'ell no havia publicat res ni de les campanades, ni va ser l'aniversari d'ell, no va publicar res, però ahir van publicar una foto que estan en un grup. Què vols dir, que està una mica molesta? Bueno, ahir van publicar una foto que estan en grup i surten ells, surt la seva parella, per tant, sembla ser que tot estigui bé. També s'ha criticat que, saps que la gent comenta tot, Sí. I que hi ha gent per tots els gustos, que era un espectacle molt exageradament musical. Bueno, clar, ell ja li toca, no? I ella, jo trobo que canta molt bé. Ho ha fet molt bé. Canta molt bé. I alguna vegada ha cantat per Instagram, allò en alguna història a la seva filla o alguna cosa, i jo crec que canta molt bé. Hem de dir que està sent una parella que en un moment donat, pensàvem, ara que faran aquests donant les campanades, i estan arrasant a nivell d'audiències. O sigui que TV3 ho està fent bé. Sí, i la Laura, des que està aquí col·laborant a TV3 i tal, està tenint molta acceptació i la gent se l'estima. Moltes vegades ho hem comentat, que és una noia que està evolucionant a nivell de comunicació. També... Des d'aquí us felicitem, Miqui Núñez i Laura Escanes, per les campanades que heu fet i per aquesta gran amistat que teniu i el que transmeteu al públic. I hem de dir que el vestit era d'una marca d'aquí de Sabadell. Una marca de Sabadell, molt guapa anava, Sí, anava guapíssima. També va fer una mica una al·lusió, un rotllo així pedrotxe, perquè anava molt tapada, després va treure aquella capa tan espectacular i va quedar el vestit, que anava molt guapa. Però elegant. Molt elegant. Però elegant. Molt elegant. Molt elegant. Llavors, passem de les campanades a tota aquesta mar de notícies que ens ha portat al final del 24 i al principi del 25, no? Però moltes coses han passat aquest Nadal, Cuca. No totes bones. No totes bones. Perquè ara estem una mica així tots sorpresos per la malaltia de la filla de l'Anabel Pantoja. Que no se sap, no s'ha explicat, no?, el que té. Ningú està comentant res, està havent molt respecte per part dels companys i ningú vol comentar res. De fet, llegia avui que la Belén Esteban havia demanat al seu programa no comentar-ho. Sí. Perquè això va passar la setmana passada i ella va dir que si podien mantenir la notícia amb una mica de respecte, i així s'està fent. Per tant, això també dona pistes de que sigui un tema greu, Pinta que és greu. Pinta que és greu. Està en un estat a la UCI, la nena, i té 40 dies, llavors clar, és una nena molt petita. I havent-hi també, havent vist que tota la família Pantoja, que entre ells no es poden ni veure, que estan enfadats tots amb tots, que tots hagin agafat i hagin anat cap allà... Fins i tot la Isabel Pantoja, que no és fàcil que ella surti corrents. No. Els ha reunit, però els ha reunit d'una manera molt indiferent, perquè cada un ha anat per la seva banda. Els ha reunit per separat. Perquè t'anava a dir que aquestes reunions no són molt per fer... per treure els problemes. No han fet les paus, no han fet les paus. De fet, Quico Rivera va anar sol, ja està a casa, ja ha tornat, i la Isa Pi també va anar també a recolzar la seva cosina, saps que tenen molt bona relació. De fet, l'Anabel Pantoja jo crec que és la que uneix, no?, aquesta família. S'ha fet la patriarca, no?, el punt d'unió, no?, saps? És el pilar dels Pantoja, perquè ella és l'única, crec, que no està enfadada amb ningú. Que aquesta posició també és molt difícil, perquè... També ha anat a l'Agustín, Imagina't. El germà de la Isabel Pantoja també, o sigui, han anat tots, no ha faltat ni un. I després ara també estem veient que han arribat amics, van a la Belén Esteban, que és molt amiga, ja saps que sempre li diu mi gordi, i també van a la Susana Bicho, la influencer, que també és molt amiga, de fet compartien pis a Madrid, i la que s'ha criticat molt perquè ha anat ha sigut la Raquel Bollo. Clar, però si no ha anat, poder també s'hagués criticat, no? Al final... També com últimament aquesta relació havia quedat una mica així en l'aire, perquè s'havien mig barallat amb la Isabel Pantoja, no sabem si... S'ha comentat, jo ahir que vaig estar una mica informant-me del que està passant, la Raquel Bollo ha estat molt criticada per gent perquè diu que és una aprofitada, perquè això és per després sortir a les càmeres i que, i fer col·laboracions i el de sempre. El de sempre, però això, aquesta i tots, Sí, no, Vull dir que al final jo crec que tots no podien no anar-hi perquè després els hi preguntaran, han d'haver dinat. La que no es separa del seu costat és la seva mare, Merchi, que ja portava des d'abans del naixement de la nena. Ella ja tenia previst quedar-se un mes allà. Per tant, ella ja tenia que haver-hi estat, tenia que haver-se quedat fins finals de gener,
Per tant, li ha enganxat això allà. També hem vist alguna imatge de la seva mare entrant a l'hospital i que també ho està passant molt malament com a àvia que és. També hem de mencionar la família del David, o sigui, de la parella de la Navi Que s'han mantingut molt discrets tots. Molt discrets i també segurament que ho estan passant fatal. O sigui que és una situació que crec que ha sigut un principi d'any per la família Pantoja una mica i veurem aviam com evoluciona. Pues sí. Clar, ningú sap res i són els pares els que ho han de dir quan vulguin dir-ho, no? Sí, ho diuen, perquè també és veritat que des que va néixer la seva filla Alma, totes les imatges han sigut amb la cara tapada, és a dir, no l'han volgut exposar a la nena. Les últimes imatges que vam veure la nena va ser la nit de Cap d'Any, com ho van celebrar com a família, i bueno, esperem que no sigui res, els enviem els millors desitjos i que aquesta estoneta passi ràpid. Parlant també de males notícies, l'incendi que està havent-hi a Los Angeles. Està devastant totes les cases de famosos Quin inici d'any, i no famosos. Jo crec que... Quin inici d'any. Jo que pensava que aquest 2025 seria... no sé... A veure si va millorant, perquè... Bueno, doncs tenim que està devastant a les cases de tots els famosos, però mansions de milions d'euros. Sí, sí. De fet, ahir escoltava que semblen immortals, no? Les cases d'aquesta gent, que no hagi de passar res. Doncs alguns han sigut criticats perquè estan... Clar, això continua, perquè hi ha molt aire, no es pot... No hi ha aigua, llavors molts d'aquests famosos estan contractant a bombers privats i estan disposats a pagar 2.000 euros l'hora, Però clar, si la casa val 10 milions... I si no hi ha aigua, com ho han de fer? O sigui, és una mica complicat tot el que estan patint també a Los Angeles. Bueno, hi ha situacions que jo crec que ens deixaran moltes anècdotes dolentes perquè ja han mort 200 i pico persones i no tothom és ric i famós. També hi ha gent treballadora. Bueno, i després també, que a vegades, doncs el que es deia, no? Sí, però bueno, ja tenen altres cases, però és que a la casa no només és la casa, són els records que hi ha dintre, no? Les vivències que hi ha hagut, bueno, les fotos que hi puguis tenir... És que són humans, són persones. De fet, hem vist a l'Angelina Jolie ajudant a portar... Bueno, ella és molt solidària, Com va passar aquí a la Dana, he vist una mica una situació molt semblant, de catàstrofe. És que últimament no ens hem d'acostumar a veure aquestes situacions perquè hem de cuidar la terra. Hem de cuidar la terra. Hem de cuidar. Hem de cuidar tot, perquè de veritat... I a nosaltres com a persones també. També. Què més tenim? Aviam, quines notícies més hi ha? No hi ha bueno, a mi m'has donat una notícia abans de començar que també m'he quedat molt parada, perquè no m'ho esperava, però per res del món. La volia deixar pel final, però bueno, ja que ho dius, última hora de les Mamarazzis. Última hora. Separació de Guardiola, l'exentrenador del Barça, amb la seva parella des de fa 30 anys, la Cristina Serra. No m'ho puc creure. Què ha passat? Perquè a més era una parella que, no sé, ella era molt discreta, es mantenia al marge de tot, no? L'ha acompanyat a tot arreu, ha estat des de l'anonimat sempre apoyant-lo, no? I últimament el Guardiola el veia una mica nerviós. Nerviós? L'he vist alguna situació, l'altre dia de fet va estar signant uns autògrafs a uns nens i els hi deia, però què feu aquí? Tendríeu que estar a l'escola. Ah, sí? Va sortir dels seus papers. Sí, i com estic acostumada a veure un Guardiola educat, correcte, igual és que no està passant el seu millor moment. Pues no deu estar passant el seu millor moment. I ahir a la tarda les Mamarazzi van donar la notícia i realment jo em vaig quedar parada perquè no m'ho esperava. Bueno, doncs jo avui m'he quedat igual, m'he quedat parada. Un matrimoni de 30 anys no és... Hi ha d'haver algun motiu de pes perquè... Tu creus que ho sabrem? Sí. Sí? Sí, i tant. Això sortirà? Ho averiguarem, algo averiguarem aquí. També s'està rumorejant que la Sara Carbonero torna a estar enamorada. De qui? No ho sabem, es veu que han sortit algunes fotos al Cirque du Soleil amb un noi i bueno, també tindrem parella nova, jo crec, Pues ben fet, perquè al final ella és una noia molt guapa, soltera i... I que pot fer el que vulgui. Lara Álvarez també. Bueno, la Lara ja vam dir a final del 2024 ja va acabar enamorada, Ja va acabar enamorada, ha passat les vacances molt enamorada. Va acabar enamorada, comença a Televisió Espanyola, nous projectes, està molt llançada. Sí, estan tots molt... Bueno, ja moguda. És que clar, això de la U,
que hi hagi... És que TVU ha revolucionat ara mateix. A tu què penses d'això? Perquè Bon Sálvame també està entrant a la U. Bueno, tenim a la Belén Esteban a la revuelta cada 2x3. Ja és la patrona de la revuelta. Ja és la patrona de la revuelta. Bueno, diu que serà la padrina de la boda de la Lala Chus, no? Ah, Deia. sí? Bueno, que aniria allà a fer-li l'espectacle i el show a la seva boda. Hem de dir que la Lala Chus és molt bona, És molt bona. I està reivindicant aquí la seva trajectòria. Bueno, està demostrant que està empoderada i que s'hi pot estar en qualsevol estat. Vull dir que al final ella és una dona empoderada. Jo sóc molt fan de la Lala Chus i del Broncano. M'agrada molt aquest punt diferencial que li estan donant a la tele. Que diu el tele. Broncano que no tornarà a fer les campanades, Ah, no? Ja ho he dit, això. Ja ho ha dit. Ja ho ha dit, ahir ho deia, però bueno, té un any per pensar-s'ho. Li donem temps, no? Li donem temps. Pues això del Bon Sálvame, que van començar la Terelu Campos i la Lídia Lozano fent una mica així de col·laboracions i tal, ha continuat el Víctor Sandoval al programa del Bake Off, que també està funcionant molt bé, i ara tenim a la Belén Esteban, i es rumoreja que la Maria Patiño també està en converses. Bueno, jo crec que estan agafant ara, sobretot amb la revuelta i amb totes les accions que estan fent, estan renovant la imatge, s'estan actualitzant i estan agafant un públic molt jove. Clar, el públic jove que ja no mirava la tele. Jo crec que estan recuperant això, audiència. Estan recuperant audiència, però a més, no només atrapada d'altres emissores o d'altres canals de televisió, sinó de gent que ja no miraria la tele, no? Gent que estaria a les xarxes socials o veient plataformes o veient a la carta, no? I estan tornant a mirar la tele. Ara també, que parles de recuperar, jo trobo a vegades també que hi ha molta barreja, o sigui que imiten molt els programes. Ara està Masterchef, està el Bake Off i també surt un nou a Telecinco, que no me'n recordo ara com es deia, que és un amb pisos i... Els formats són molt repetitius. Són molt repetitius. Això sí que ens reivindiquem. Parlant de formats repetitius, no ens hem d'oblidar que ha començat Gran Hermano Duo. Ah, sí? Tindrem aquí a l'Ethan, no? Tindrem a l'Ethan i si no farem una trucada perquè ens posi al dia. Que ens posi al dia de totes les novetats. De totes les novetats, clar. Al final és un altre cop un altre Gran Hermano. És que no hem sortit d'un que ja estem l'altre. És que han empalmat. Sí, és que no ens donen temps. Ens han deixat cap d'any, no? Sí. Perquè va acabar per Nadal i per Reis ja havia començat l'altre. Jo crec que va ser seguidet, o sigui que... Tu el segueixes, Gran Hermano Duo? Bueno, no l'he seguit ara encara, però ja averiguarem a veure quines parelles hi ha per allà. També tenim la Isla de les Supervivientes, aquí... Les Tentaciones, Cuca. Jo ja barrejo... Que també han de sobreviure, per estar allà dintre. Jo ja barrejo tot, tu. Sí, també és molt per sobreviure això. Home, jo de la Isla de les Tentaciones em costa una miqueta, No sé si és que ja tinc una edat i és per públic més jove. A mi m'havien agradat les altres edicions, però haig de dir que no l'estic seguint aquesta, però clar... Quina manera d'anar a tenir problemes, no? A mi és que em falta temps per veure la tele. Però quins problemes es busquen allà, oi? Els que no els tenen se'ls busquen. Lali, explica'm això de presentar aquest esdeveniment solidari. Doncs mira, com hem explicat abans amb el Narcís, vaig tenir l'honor de poder presentar un esdeveniment per l'associació AFANOC a Luz de Gas la setmana passada. Ells el que fan, com hem dit a la secció, és recaudar diners per ajudar a les famílies que tenen nens amb càncer i han d'estar molt de temps hospitalitzats en donar-los allotjament. I per això, doncs, a aquest esdeveniment hi havia diferents tributs, com el que hem tingut aquí avui, el tribut de Fito i Fittipaldi, el tribut de l'Último de la Fila, grans cares del nostre país, doncs, cantant superbé. I en aquest cas l'esdeveniment va ser per recaudar diners per la Dana. Molt interessant. En aquest cas anaven a una associació de València, que van venir les noies i tal, també a explicar una mica la seva funció. I si et sembla, Cuca, deixem una mica de vídeo. Sí, t'anava a dir, perquè a mi soc fan de Fito i Fittipaldi, he pres nota pels pròxims concerts, me l'he apuntat i ho anirem dient, no?, aquí al programa. Sí, hem de dir que Chisqui, el cantant de Fito i Fittipaldi, del tribut, és una persona super solidària, super entregat a la causa, canta super bé, així que ja anirem dient també tots els concerts que va fent perquè el vulguin a veure. Doncs acomiadem el programa de la millor manera, amb música. Amb música. Ens veiem la setmana que ve, Cuca. Ens veiem la setmana que ve. Aquí estarem. ¿Qué te voy a decir si yo acabo de llegar? ¿Quién conoce alguna esquina? Dejadme nacer, que me tengo que inventar para verme ver. Y empecé por las espinas
escribir un papel y nunca le ha cantado mi voz. Tú ahora me preguntas qué hacer. Y yo, que siempre voy detrás del error, que canto lo que nunca tendré, al beso que ella nunca me dio. Dime tú qué puedes saber, alguien que ha pasado la vida buscando una melodía. Oh, ¿qué te voy a decir si yo acabo de llegar? Si esto es como el mar, ¿quién conoce alguna esquina?